El monstre que ve a veure, el punt intermig. De temps que hi havia un rei savi que havia conquerit la pau per al seu poble, però la pau té un preu. Un rere l'altre els seus 3 fills, lluitant contra gegants, contra dracs, contra exèrcits comandats per grans mags. La reina no va poder suportar la mort dels seus 3 fills.
sevgiler minik ederim. El nen va ser criat com un príncep i va guanyar el cor del seu poble per la seva noblesa i blanca. El seu poble l'estimava. Més que el nostre futur rei, per el nostre príncep! El príncep era quasi un home, quan el seu iaio, el rei, torna a conèixer. Es posà malalt i prompte va
perder el rumor de que la seva nova dona era una bruixa que havia enverinat al rei per quedar-se amb el seu tron. ¿Qué pasa aquí? ¡La corona! Poques setmanes després, el rei va morir. El príncep era encara massa jove per ocupar-se del regne. Així que, segons la llei, la reina devia fer-se càrrec del poble fins que el príncep complís la majoria d'edat. El futur era incert. Mentrestant, el príncep havia empleat el seu cor. Ella era bonica, intel·ligent i, encara que no fora més que la filla d'un granger, el poble veia amb bons ulls el seu casament. Però la reina estava gaudint de ser reina i la millor solució per a seguir en el tron de reina era casar-se amb el príncep, donat que era guapa i jove. Però el príncep la va rebutjar.
Al matí següent, el príncep va despertar. Desperta, estimada meva, desperta. Però la filla del granger no es movia i al tocar-la, la seva mà es va tacar de sang. Algú havia matat la seva estimada durant la nit. La reina va cridar, la reina ha assassinat la meva estimada durant la nit. Pobre ple de ràbia es va unir al príncep buscant recursos. La reina, sense saber ningú com, va desaparèixer per sempre. I va viure molts anys on va començar una nova vida, ja que ella no havia matat a la filla del granger. Qui la va matar, llavors? Aquella nit, el príncep va esperar que la seva estimada caigués dormida per executar el seu pla. Ell sabia que amb la seva mort la reina descobriria, així que la va matar.
parells, el resten en el regne que es mereixen. Les filles dels grangers moren sense motiu. I les bruixes de vegades mereixen ser salvades. Pero ella no era una asesina. Ella no va a envenenar a nadie, simplemente va a morir de la guerra. El príncep muy de confesaría el seu crim i va ser coronat com a rei, un guanyador que va fer coses bones del seu poble. En aquesta història de la vida no hi ha bous colorits. Quasi tots normalment estem en un punt intermig. L'apotecari i el parroquià. Fa 150 anys va arribar el futur. Les fàbriques inundaven el paisatge com una mala herba. Van tallar els arbres, els rius es tornaven negres i el cel va quedar amagat sota núvols de fum, però encara quedava algo de verd i sabies bé on mirar.
A les afores d'aquesta ciutat vivia un home cabut i malcarat que es negava a canviar. S'encarregava a mantenir les velles receptes de la medicina que es feia amb plantes nascudes dels boscos, escorça, arbres, fruits salvatges i fulles. La gent del poble el cridava l'apotecari. És així com es cridaven els antics farmacèutics. També hi havia un parroquià jove, un home bondadós i generós que només volia el millor pels seus feblesos. Predicaven contra les lleis usos, que l'apotecari feia de la medicina. I clar, com aquest tenia tan mal caràcter i era cobdiciós, contribuïa a que tots cregueren el parroquià. Així que per molt bona intenció que tenia l'apotecari, a l'hora de cuidar el seu poble amb els seus beuratges, ja ningú volia els seus remeis. El que va convertir l'apotecari en un home encara més amargat.
prop de l'església del poble hi havia un gran teix. Aquest arbre és molt valuós, ja que amb les seues arrels, corfa, fruits, flors i fulles es poden preparar tot tipus de begudes que curen moltíssimes malalties, sempre i quan siguin ben preparades per un gran apotecari. L'apotecari volia de totes fer-se en el temps del parroquià. Per a recol·lectar allò que necessitava havia de tallar-les, i el parroquià no li ho permetia. El parroquià tenia dues filles que eren l'alegria de la seva vida. Era un pare pregat i carinyós, que haguera fet qualsevol cosa per elles. Però un dia les dues nenes es greument nosaltres. Res que va fer el parroquià va servir, ni les cures dels metges ni les seues oracions. Res. Per favor, a dues nenes innocents, va dir el parroquià. El que podia de fer?
va dir l'apotecari. M'has muntat la clientela en els teus sermons i m'has negat callar els teus, la millor font de curació que tinc. Pots quedar-te en el teu, va dir el parroquià. Faré sermons al teu favor. Faré qualsevol cosa a canvi que salves a les meves dues precioses filles. Estaries dispost a renunciar a tot allò en el que creus? Va dir l'apotecari. Sí, si s'educa a salvar a les meves filles, renunciaria a tot. Aleshores no puc fer res per tu. L'endemà, les dues filles del parroquià morien. L'apotecari era malcarat i agre, però curava la tos.
home de fe sense fe, un home d'ideals que era capaç de vendre'ls a la mínima adversitat. Són valuoses, així que hem de tindre cura d'on les posem i en qui les posem. L'home invisible. No fa molt de temps, en una petita ciutat enclavada en la serra, vivia el protagonista de la nostra història. Un xiquet com tu i com jo es va convertir en invisible. En invisible? Sí, en invisible. Cada matí li costava llevar-se del llit. Vestir-se. I preparar-se la motxilla per al col·legi.
pares estaven molt preocupats perquè el notaven trist, callat i quasi no menjava. I per les nits es despertava tot assustat. Cada matí en sa casa es preparava l'esmorzar i l'entrepà des de Juli per a l'escola. Per el protagonista de la nostra història, cada volta estava més frit i l'entrepà no tornava a casa. Els mestres s'havien adonat de la seva tristor i melancolia, i malgrat que l'observaven, no veien allò que passava. Els companys del coro de companyia cobrien les malifetes dels agresors i el protagonista callava.
No tenia amics amb qui jugar i tots els dies li portava l'entrepà. vivia atemorit per les agressions dels seus companys. Y estaba fart de que la señalara el enemigo. ¿Qué havia fet ell per a rebre tanta desconsideració? No era diferent als altres. Per què ell?
desde tan de temps. L'única cosa que vol és que el vol dir, però saps què? No comptes més amb mi. S'ha acabat. Ja no hi haurà més eleccions, perquè a partir d'ara tu ets invisible per mi. Aquesta és la pitjor tortura que puga fer-te. Invisible? Invisible? Invisible! Aquest home s'havia cansat de que no el beveren. No és que en realitat fos invisible, és que la gent s'havia acostumat a no veure. Un dia no va suportar més i va preguntar: si ningú et veu, de veritat existeixes? I aquest home invisible no va tenir més remei que convertir-se en un monstre per demostrar al món que no és invisible. La ignorància fa més mal que els cops o les paraules i la víctima es va convertir en agressor. Però tots els fets tenen conseqüències. I la pressió no és la solució.
El més adequat haguera estat que els companys li hagueren donat suport a l'home invisible i deixaren de costat l'agressor que amb el seu comportament volia suplir un gran inseguretat. O perquè tenen, sinó per les seues qualitats humanes, no per ser més intel·ligents, més guapos, més rics o més populars. Totes aquestes qualitats són superficials, van i venen, però l'essència de cada persona és única i especial.